40 vehicles, entre els quals de transport escolar, de mercaderies perilloses, de passatgers o taxis, estan aturats en espera de passar la ITV. La Federació Balear de Transport de les Illes ha remès una carta amb el llistat de la flota que té més urgència per passar la inspecció tècnica de vehicles i confien que dissabte que ve, dia 7, ho podran fer a l'estació de Sant Castelló. D'aquí en aquest dia creuen que el llistat es triplicarà. En 48 hores tenemos unas 40 ya ITVs por pasar. Hemos pedido un listado de unos 40 ITVs. Imaginaos de aquí a una semana. Triplicaremos, me imagino, o más. Claro, están dando fecha hasta dos meses. Claro, eso repercute que ya estaremos en temporada y es un riesgo. Representants del Consell de Mallorca acordaran amb els empresaris del sector aquesta solució per reduir la llista d'espera. Un fet que perjudica molts professionals que temen que el problema s'agreugi quan s'acosti la temporada. De hecho, los transportes de mercancías en la península no podemos cargar. Tú vas a una fábrica a cargar y ellos, en la península, esto de que no hayas pasado la ITV no es un problema de ellos. Vete a la península a pasarlo. Als tallers, la feina s'acumula. A aquesta no confien que l'obertura de l'estació de Sant Castelló els dissabtes serveixi per solucionar el problema. I si hi ha qualque vehicle en deficiències que no passi ITV, no lo podran solucionar en dissabte i en diumenge. No hi ha tallers oberts per poder solucionar aquests problemes. Acumulació de feina i no quedes entre com a intervenció o client perquè li tens el vehicle aturat per culpa d'uns altres. Tant els tallers com els transportistes creuen que seria necessari com a mínim una nova estació d'ITV a Mallorca.